Ara va de bo. El Josep Maria Músic fa que en els espectacles que nosaltres desenvolupàvem una narrativa, que això amb el mateix fenelògraf aquest que després d'uns quants fracassos de caigudes de la pantalla i tal, van dir, això no pot ser, o les diapositives, que també eren, ostres, era un problema allò. És que quan tu comences cantant, t'agrada la música, fas espectacles, però després dius, ostres, tota l'estona només música i cantar, i si posem com una cirereta, i tot comença per la cirereta, no? La cirereta del pastís, i llavors comences a buscar nous camins, i fins que arribes a això, no? Els que són els titelles i els diferents elements. Treballàvem molt ensemblats, el fet de viure junts, això ajudava molt. I llavors, des de les lletres de les cançons, que es feien mil·limetrades, estic pensant jo, per exemple, una cançó dels Beatles que vam traduir a Apanem i Tots, que està mil·limetrada, vull dir, està el Xesco, el Josep Maria i jo allà fent tal. I llavors, a l'hora que ell s'interessa per una manera d'expressar, ell té aquesta dèria del titella. Ell estava molt impressionat per el Petit Príncep. A les seves obres sempre apareix l'esquema del Petit Príncep. I el titella és el Petit Príncep seu, no? Per això quan fem a Can Rauxes, que la vam arribar a representar al Teatre Romea i tot, el protagonista és un titella. Un titella que s'avorreix a l'aparador d'una botiga i surt a córrer món. Però curiós, un titella i a la rèplica li dona un espantaocells, que també és un personatge, diguéssim, que podria entendre's que és com un titella, no? I ella, a partir d'aquí, llavors es destapa, però titelles de guant normal, així com farien els Bavi o els Vergés o aquests bons de l'escola tradicional, no, sempre fa coses, marionetes estranyes, inventa, sí, sí. Era un home inquiet.